ell els explicarà la seva vida, però jo els explicaré una altra cosa per curiositat, que és la casa. Com és que el Maragall, que era molt masculí, va néixer a Santa Període, va viure tots els anys a l'Eixample, no? Els seus pares, a l'Eixample. Ja ho explicaré. Doncs, com és que va venir a viure aquí, a Sant Gervasi, que aleshores no era Barcelona. Bueno, era Barcelona, però era un barri apartat, bastant apartat, i que era d'estiueig, no era de viure. Poca gent vivia aquí, aquí hi havia torres. Sant Gervasi de Cassoles, saben què vol dir? De cases soles. No per les xalets que hi havia, sinó perquè antigament això eren masies. L'Eixample eren horts, per això els pisos tenen la forma d'hort. En canvi això eren masies, per això tenen un jardí, o tenien, perquè em sembla que no queda cap. Bé, anem per la casa. Com és que va venir a viure aquí? I tan tard, als 40 anys va venir a viure aquí, i va morir als 51, de manera que aquí només hi va estar 11-12 anys. Sí, 12 anys. O sigui, la seva vida no era aquí, però bueno, és la seva casa. Doncs va ser perquè el 98, el 1898, es va jubilar el pare, que era un industrial tèxtil, i cap de les... tenien tres noies i el noi ja va dir d'entrada que ell no volia saber res, ni de tèxtil, ni de diners, ni de comerç, ni de res. No volia saber res. Van tenir moltes baralles d'això. I les noies no sabem ni si els hi van preguntar, jo intueixo que ni els hi van preguntar, però bueno, és igual. La qüestió és que cap d'ells volia saber de negoci. Gran disgust del pare, que havia treballat com un negre tota la vida, doncs movem tot, i us faig un regal a cada un. I el noi li va regalar aquesta casa, que era una casa, això ho han d'entendre d'entrada, de segona mà. És a dir, que la gran majoria dels mobles que veuran, el menjador que entrarem ara, tots, cadires, quadres, armaris, tot és de segona mà. Bueno, vull dir que el Maragall s'ho va trobar instal·lat. No són modernistes, fixi-se que entrem a casa d'un modernista i els mobles no són modernistes, perquè eren de la generació abans dels modernistes, vuitcentistes, eren isabelins, o no sé com s'ho diuen. Bé, doncs, per què van comprar aquesta, per què els hi va interessar aquesta casa? Perquè els sogres del Maragall, els pares de la seva dona, vivien aquí mateix, en aquest carrer, 2 carrers avall, cantonada Madrazo. I van dir, home, això és ideal perquè estareu tantes criatures, al costat del sol. Això és el motiu pel qual va viure aquí. Deixin-me afegir una cosa que normalment no la dic, però ara se m'acull. Això enganya, perquè diu, potser explicaré, la casa era de 3 pisos, una casa gran, aquí a la planta baixa tot era coses generals, les cuines, que ara hi ha la biblioteca, això ja ho explicaré. Això de les criatures, que em sembla que era aquí mateix, les sales de rebre, que ja els veurem després. Hi havia coses generals. El primer pis tot eren dormitoris, era una colla de gent, tot eren dormitoris. I al segon pis hi havia les habitacions del servei, que sempre tenien la cuinera de les criatures, no sé què, els safaretjos, els armaris de tota la roba de la casa, i un billar. Es veu que el Maragall d'allò no sabia pas d'això. Li agradava jugar al billar, això era una mica inesperat. Ho menciona de passada a l'obra. I ell on escrivia? Saben que aquestes cases de 3 torres i d'així sempre tenien una torreta alta? Doncs allà dalt és on tenia el despatx. Suposo que per no sentir la seva taula de dalt era aquella taula allà. O sigui, els poemes i els articles que vostès podrien llegir, segurament estaven escrits en aquesta taula i aquella. Com és que ara això és públic? Doncs quan van morir els últims fills que vivien en aquesta casa, 2 persones solteres, que van viure aquí fins a la mort, quan van haver mort tots els fills, ja no quedava ningú a la casa, entre tots van decidir regalar-ho a la Generalitat. La planta baixa, no tota la casa. Sí, ja esteu? Doncs ara entrem. Van decidir regalar-ho a la Generalitat. I el Pujol, molt sàviament, tothom ha de fer alguna cosa bona aquí,
Ho va acceptar. No tothom accepta els regals, Si vostès van a una biblioteca i regalen llibres, no ho volen. Bueno, doncs ho va acceptar, perquè va entendre que... I ho va otorgar, com s'ha dit, delegar, ho va cedir a la Biblioteca de Catalunya. De manera que això ara estan en un departament, o com s'ha dit, de la Biblioteca de Catalunya. I aquí ve cada setmana, dos dies, una bibliotecària per atendre, perquè aquí hi ha tots els manuscrits del Maragall, hi ha tota la bibliografia que s'ha pogut sobre ell i sobre la seva època, de manera que si qualsevol estudiant del que sigui, d'aquí o de l'estranger, del que sigui, vol estudiar un aspecte de Maragall, que hi ha molts que fan, doncs ve aquí i aquí tenen un lloc de treball i la bibliotecària està allà. Bueno, ara sí que em sembla que ja ho he dit quasi tot. Veuran l'obra i després, si volen, si tenen temps i això, els ensenyaré una mica d'aquestes habitacions. L'última cosa, tot el que sentiran, encara que no s'ho creguin, és escrit per Maragall. Aquí no ens han inventat res, De dir, ara li farem dir això. Això seria... No ens hem inventat ni una paraula. L'únic que hem fet és ajuntar una escena amb una altra que potser no era el mateix dia ni el mateix any, però és igual, el tema és el mateix i hem ajuntat perquè tingui sentit. I clar, en una hora tampoc hi cap tot, o sigui que ja veuran que, per exemple, no hi surt mencionada tantes coses que va fer teatre, el Maragall, va a la Sagrada Família, el Gaudí, la Gran Amistat amb el Gaudí, tot això ens ho vam haver de retallar, perquè esclar, en una hora no hi cap tot. Bueno, espero que els agradi. Si al final, normalment ho fem a les 8 d'hores, llavors la gent, tothom té pressa, acaba a 9:45 i tothom té pressa. Però com que avui és més aviat, si volen, vagin pensant que és bonic sentir els seus comentaris al final, si volen, ningú està obligat. Però dir, jo he trobat, no m'ha agradat això, no m'ha agradat res. No m'ha agradat molt. No, però vull dir alguna pregunta, què vol dir això? Bé, doncs, que ho passin bé. Gràcies.